for the other half of the sky. Woman, I can hardly express my mixed emotions at my thoughtlessness. After all, I'm forever in your debt. And woman, I will try to express my inner feelings and thankfulness for showing me the meaning of success. Em permeto i no permeto. Em permeto ser una dona, sense que tu em diguis com. Em permeto ser com soc, però que ningú, pel fet de ser-ne, m'imposi condicions. I em permeto esclatar en rialles, però també em permeto el plor, el que no deriva de cap domini, ni el que anul·la ni aniquila els meus drets ni voluntats. Em permeto el pensament per mi mateixa i prenc conscient la meva vida amb el seu rol. Jo decideixo els meus gustos, les idees, els meus actes i si en tinc la religió. Però tu, que ofegues i margines, que ofens amb la paraula, tu, que minves l'autoestima i gaudeixes ferir l'ànima, creus que em veuràs postrada, submisa i derrotada? No permeto per cap dona l'amor que enganya, que intoxica i que maltracta, que dilueix la nostra essència, que vulnera, ens desestima i empresona els nostres actes. No menyspreïs mai el nom de dona, no els jutgis mai per sota del cabal. Som companys de camí i en som de vida. Caminem-ne junts les seves passes. Caminem-les amb igualtat i llibertat.